Bé, bon vespre. En primer lloc, felicitar a l'ANC de Sarrià, Sant Gervasi, per l'organització d'aquest acte. Un agraïment també a organitzadors tenaços com el Javier Vidal i els seus companys, que posen, com tanta gent en aquest país, passió per uns temes que són socialment i políticament importants. El tema que avui ens reuneix és un tema que és bastant específic, o diríem que és molt específic. Volem, en síntesi, conèixer el parer d'uns actors bàsics en la nostra societat al voltant del procés cap a la independència. Aquests actors, per què són importants? Ens referim a empreses i a empresaris, els empresaris que hi ha darrere de les empreses. Per què són importants? Doncs són importants per qüestions que són bastant òbvies, però que de vegades obviem o no tenim presents. Són importants perquè les empreses, i darrere seu els empresaris, generen llocs de treball, generen riquesa a través dels salaris que paguen, generen inversió amb els efectes que això té sobre les empreses que fabriquen maquinària i al seu torn els llocs de treball que generen aquestes empreses. Fan una funció econòmica evident en l'àmbit de la producció, però també tenen una funció molt important, que és que alimenten els estats. Les empreses paguen l'IRPF dels seus treballadors, paguen la seguretat social, les cotitzacions socials, paguen l'impost de societats. Tot aquest tipus de contribucions són les que fan possible que els estats funcionin. Sense aquests actors, siguin empreses o siguin treballadors autònoms, sense aquests actors, sense aquest sector productiu de l'economia, l'Estat no existeix. Sense les seves contribucions, l'Estat no pot prestar aquells serveis que són bàsics i universals històricament, com la justícia o la seguretat, que eren serveis històricament en l'origen dels estats, sinó que no poden prestar els serveis socials que avui dia presten els estats en matèria d'estat del benestar. Seguretat, sanitat, educació, assistència social. Sense aquests actors, sense empreses, no hi ha estat de la forma que l'entenem nosaltres i que ens presta tot aquest conjunt de serveis. Tampoc no hi hauria redistribució de renda sense aquests empresaris, perquè és gràcies a aquesta activitat que generen que fan possible també que l'Estat, amb aquests diners, més altres del consum, com ara l'IVA, però amb aquests diners pot redistribuir la renda entre col·lectius dintre de la pròpia societat. Per tant, estem davant d'uns actors econòmics que són fonamentals pel funcionament no només de l'economia, sinó també del conjunt de la societat. Són pilars fonamentals de la nostra societat. I avui volem conèixer el parer d'aquests actors sobre una qüestió de caràcter polític, que és el procés que aquest país ha engegat orientat a aconseguir la independència o la sobirania, diguem-li com vulguem. Aquest és un procés que forma part d'una esfera radicalment diferent de la dels senyors empresaris, perquè és de l'esfera política. I l'esfera política té els seus mecanismes i els seus òrgans de govern i els seus sistemes de funcionament, que no tenen res a veure amb el del sector empresarial. Però no hi ha res que passi en l'àmbit de la política que deixi indiferent el sector empresarial. Per tant,
les conseqüències d'un procés de caràcter polític com aquest també són conseqüències de caràcter econòmic i afecten a aquests actors que hem dit que són crucials pel funcionament de l'economia i la generació de riquesa. En matèria política, més aviat alimentant l'alarmisme i l'amenaça i altres qüestions semblants, el món polític intenta influir sobre l'opinió econòmica, sobre les conseqüències econòmiques. No cal anar gaire lluny per recordar que vagarem per l'espai, que serem fora de la Unió Europea i, sobretot, de manera reiterada, que un procés polític com aquest que ha engegat aquest país ens portarà a la catàstrofe i a l'apocalipsi econòmica, que serà tremendo. Bé, això s'ha vingut repetint al llarg dels darrers anys. Les evidències desmenteixen tota aquesta verborrea al voltant de les conseqüències. No és que pensem que la independència ha de tenir efectes positius o negatius. Des d'un punt de vista tècnic, els economistes som neutres. Anem a veure què és el que passarà. Però d'una actitud expectant i oberta i analítica, com han fet molts economistes en aquest país, a l'actitud basada en l'amenaça i en l'apocalipsi, doncs hi ha una distància objectiva i tècnica que creiem que desacredita aquell que fa servir aquests arguments. I en la pràctica, l'evidència de l'evolució econòmica d'aquest país en els darrers anys és justament tota la contrària. Estem en uns nivells de creixement alts. L'ocupació es recupera, la inversió augmenta molt. Catalunya és el primer contribuïdor en turisme, és el primer contribuïdor en exportació, s'assoleixen rècords d'exportació històrics. La inversió estrangera assoleix també uns nivells històrics. Bé, si l'apocalipsi és això, o bé era una mentida, o potser l'apocalipsi s'ha equivocat de país. Per tant, anem a veure fets objectius i anem a veure opinions contrastades d'actors d'aquest procés sobre com els pot afectar. I per fer-ho, en aquest acte, l'ANC de Sarrià-Sant Gervasi ha considerat, de manera, crec jo, molt encertada, la conveniència de convidar a dos empresaris perquè ens permetin, ens il·lustrin i amb coneixement quins temes són importants en aquest àmbit d'aquest procés polític, com els pensen afrontar, si és que hi ha reptes que vinguin derivats de la independència d'aquest país, i, per extensió, potser també des de la seva opinió, ens permetrà conèixer què és el que pensa el sector empresarial d'aquests milers i milers d'empreses que existeixen a Catalunya. Concretament, hi ha 182.000 microempreses entre 1 i 10 treballadors, hi ha 25.000 petites empreses entre 10 i 50 treballadors, hi ha 4.500 mitjanes empreses d'entre 50 i 250 treballadors i hi ha 832 grans empreses de més de 250 treballadors. Aquest és un teixit productiu bastant impressionant. Doncs un petit botó de mostra al voltant de quines conseqüències pot tenir la independència vindrà de les reflexions que ens facin els dos convidats que tenim a la taula. Els convidats en qüestió són el Joan Font, gràcies Joan per acceptar venir. El Joan Font és el president i director general del grup Bonpreu Esclat, que és una empresa de distribució que compta amb més de 200 establiments repartits per tot Catalunya i que té més de 6.000 empleats actualment. El Joan és llicenciat en Ciències Empresarials per la UB, és cofundador de l'empresa de capital risc Ona Capital i cofundador d'Ausa Futur, una societat compromesa amb qüestions de desenvolupament territorial a Catalunya.
En l'àmbit econòmic també és conseller de la Central de Compres IFA Espanyola, és membre de l'Associació de Retail d'Empresa Familiar de Comerç Comertia i és patró de FEMCAT. És membre del patronat de la Fundació Universitària Balmes Universitat de Vic i també ha estat membre del Consell Assessor per la Transició Nacional. D'altra banda, tenim també a la taula el Josep Maria Minguell, que és enginyer químic per l'Institut Químic de Sarrià i màster en Administració d'Empreses per ESADE. Va treballar a la multinacional Diversey de detergents industrials, primer com a tècnic i després com a director de divisió de tractament d'aigües. El 1990 entra com a director tècnic de les empreses catalanes Biocon i Sigic. Biocon fabrica enzims alimentaris i Sigic fabrica també enzims per detergents industrials, biocides, etc., pels sectors tèxtil i adobat. Actualment, a part, és empresari, després que fessin un management buyout ell i altres socis per les accions del grup d'empreses en les que representa. Un grup que factura uns 13 milions d'euros, n'exporta el 20% al món i un 44% a Espanya, perdó, un 20% internacional, 44% a Espanya i 36% restant el ven a Catalunya. Bé, feta aquesta presentació, l'estructura de l'acte la farem amb una intervenció per part dels dos convidats del voltant d'uns 15 minuts individual. Després farem un petit debat entre nosaltres per passar posteriorment a una secció de preguntes, si vostès estan interessats en fer-les. Perdoneu que no us ho hem dit. Quan tingueu les preguntes que voleu fer escrites, sisplau, aixequeu el paperet que us el passarem a recollir. D'acord? Gràcies. Doncs amb aquesta estructura de l'acte, amb aquestes tres petites parts, si no hi ha res de nou, tenim previst acabar aquest acte a les 9 com a molt tard. Per tant, comencem per ordre alfabètic, per exemple. Joan Font, tens la paraula. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Jo crec que de vegades es treu els empresaris de la societat amb diverses intencions. I els empresaris som una part de la societat. Som una part de la societat, diguem-ne, amb la mateixa importància que altres col·lectius. I, per tant, diguem-ne, segurament en el camp empresarial hi ha les mateixes diferències d'opinió respecte al futur del país, jo diria que no gaire allunyades de la realitat del país que tenim. Des del meu punt de vista, quan estem en el procés que estem, del que estem parlant és de quina mena de país de futur volem, quina mena de país de futur volem i de quina qualitat el volem i si és que el podem fer. I aquí m'agradaria fer una primera diferenciació, que em sembla que hauria de ser clara. Primer de tot, jeràrquicament hauríem de parlar de si volem un país independent o no, i després quin model de país volem. De vegades es posa el carro davant dels bous i això em sembla que no hauria de ser així. També pels empresaris, vull dir. És a dir, podrem discutir amb molta més facilitat quina mena de país i com volem organitzar el país si ens podem organitzar nosaltres mateixos que no pas si venim ja amb una estructura determinada sense cap possibilitat de canvi. I en aquesta mena de país que volem i desitgem, els empresaris i els treballadors quin paper hi han de jugar o quin és el punt d'interès que pot tenir. Jo vull dir que les empreses estem immerses i implicades i vivim del teixit social, especialment algunes, com és el cas de la nostra empresa que està, diguem-ne, depenent amb un percentatge molt important de l'economia de Catalunya. Per tant, s'ha d'entendre que totes les empreses que poc o molt, diguem-ne, el nostre futur depèn de quina mena de país tenim, ens interessa molt que tinguem un país de qualitat, ric, cohesionat, sostenible, amb visió a llarg termini,
en el que hi hagi cohesió social, en el que l'activitat empresarial estigui reconeguda com el que és, una generadora, com deia Modest, la generadora de riquesa que té un país. Per tant, com a empresa, no seria estrany que totes les empreses que tenen algun nivell d'interès en vendre o comprar en aquest país doncs volguessin un país el més ric possible, amb el menys atur possible, que es paguessin el màxim d'impostos, que els col·lectius més desafavorits tinguessin ingressos suficients, etc. I això els economistes ens diuen que és així, que podem pensar que és així. És a dir, que aquest país produeix i genera riquesa suficient com perquè els nostres col·lectius més desafavorits tinguin un nivell de renda o de transferències molt més alt del que tenen ara. I una mica és això també del que estem parlant. No tindria o no té sentit que aquest país contribueixi a que col·lectius desafavorits d'altres països o de regions d'Espanya visquin en millors condicions que els que estan en el nostre país. Això no és just. Per tant, l'empresa està altament interessada en que la societat on està immersa sigui, com deia, la més rica, la més justa, la més cohesionada, i també la que l'activitat empresarial sigui més reconeguda. Voldria fer notar també alguns aspectes que em semblen importants en la configuració quan es pensa en un estat futur. Quines són les prioritats de la despesa i l'eficàcia. Tenim economistes en aquest país que han treballat molt l'eficiència de la despesa social. És a dir, paguem uns impostos, com deia el Modest, paguem uns impostos i naturalment els impostos tenen un límit. Diguem-ne, no es pot arribar massa més enllà, em sembla a mi, del percentatge que estem tributant en general. Però el que sí hauríem de revisar bé i en profunditat és l'eficàcia de la despesa i com es prioritza la despesa en els països. És a dir, buscar que cada euro que es paga d'impostos sigui gastat amb la prioritat i amb l'eficàcia que desitja el país seria bo. I em sembla que aquí hi ha bastant recorregut de millora. Naturalment, si el país disposés del superàvit que genera per ell mateix, podria també definir algunes de les polítiques bàsiques, no només aquestes, que té tota societat. Per exemple, amb la recerca. Quants diners i quina prioritat es dona a la recerca, de tot ordre. Jo crec que aquestes serien decisions de país que serien fonamentals de poder prendre per nosaltres mateixos. Una altra seria prioritats d'inversió. És a dir, cada país necessita que s'inverteixi amb diferent criteri depenent del país i de la xarxa empresarial que té. Un factor que em sembla rellevant seria el tema de valors. És a dir, quina societat volem, quins valors, quina manera de fer, quina cultura o quins bàsics creiem que seria convenient que tingués el país. Potser en els últims temps han predominat alguns aspectes no massa positius en aquest sentit. Quin tipus d'economia i de sistema empresarial volem potenciar? Economia productiva, capital especulatiu, qualsevol cosa és possible i els països tenen dret a definir o a posar prioritats o a incentivar una cosa o una altra. I un parell d'aspectes no poc transcendents, que em sembla que tenen aspectes de millora molt importants, especialment a l'hora de definir un país nou, seria quina administració pública volem i quina administració de justícia. Jo he de dir que, per la meva experiència en el món empresarial, l'administració pública en aquest país és manifestament ineficient. Venim d'on venim i segurament tot té explicació, però la ineficiència ens costa molts diners i em sembla que podríem aprofitar per fer una administració pública i de justícia bastant més d'acord amb els temps que vivim. Anant al sector empresarial, jo volia dir que a les empreses ens interessa que l'Estat legisli d'acord amb els interessos de les empreses. I els estats legislen d'acord amb els interessos de les seves empreses, naturalment.
com no podia ser d'altra manera. I si tu tens unes empreses que fonamentalment són de l'IBEX 35, doncs legislaràs d'acord amb aquestes. I si tens una xarxa empresarial que són d'empreses familiars, probablement legislaràs d'acord amb les necessitats d'aquestes. Per posar un exemple clar i que ens hi van molts diners. Les empreses d'aquest país creixen, neixen i es fan grans reinvertint resultats fonamentalment. Totes les empreses d'aquest país, pràcticament totes, tiren endavant reinvertint els resultats que obtenen. Això en l'IBEX 35 no passa així. No passa així perquè substancialment és diferent. Aquestes empreses es deuen a uns accionistes que esperen rebre uns dividendos i no és estrany que més del 50% dels resultats que tenen aquestes empreses s'externalitzin en forma de dividendos. Com es tractin els dividendos o els resultats reinvertits és un element fonamental estratègic per l'economia d'un país. Si es tributa igual, si els diners surten de l'empresa que si es queden a l'empresa, si ens comprem un barco els accionistes o invertim posant un supermercat més, si tributa igual això ens equivoquem. Per l'economia no és el mateix això. Per tant, disposar d'un país propi vol dir que probablement els governs legislarien en l'aspecte fiscal de manera que afavoriria l'estructura del sistema nostre. Per exemple, algunes coses, diguem-ne, algunes qüestions que poden ser més o menys polèmiques, però per posar-ho... Aquest país, jo crec que el salari mínim que es podria permetre pagar a aquest país no hauria de ser de 400 euros ni de 600 euros. Fa l'efecte que aquest país, vaja, jo com a empresari, diria que podem pagar un salari mínim que si no és molt a la vora dels 1.000 euros, poc se n'hi deu faltar. També depèn del model de país que vulguem. Si volem un país que hi hagi menús a 6 euros i que els cambrers cobrin 400 euros, doncs potser anirà així això. Ara, si volem un país que la gent guanyi un mínim d'un cert nivell de dignitat, doncs potser hi haurà coses que no podrem tenir. Però aquesta és una definició de país que s'ha de fer i que es poden establir les mesures perquè això funcioni d'aquesta manera o no funcioni d'aquesta manera. És a dir, la reinversió de resultats, la creació de llocs de treball, la inversió, evitar estructures que permeten l'elusió fiscal de grans empreses que acaben pagant percentatges molt baixos del seu resultat, en canvi altres empreses ens acostem molt al 30% quan és el 30%, al 25% quan és el 25%. Per tant, un estat acostuma a legislar d'acord amb l'estructura empresarial que té i la fiscalitat és un element fonamental. Un altre element fonamental, el tema de les lleis laborals. Mirin, nosaltres a Bonpreu, com deia Modest, tenim 6.000 treballadors i nosaltres cada setmana deixem de cobrir permanentment 150, 160, 180 llocs de treball, amb taxes d'atur del 14%. Alguna cosa no lliga. Jo volia dir, segurament hi ha un desencaix entre la qualificació de la força laboral que està a l'atur i les necessitats de les empreses. Això, si el país legisla d'acord amb les seves necessitats i els seus sistemes empresarials, queda molt aminorat. És a dir, s'acosta molt la formació a el que demanden les empreses. Jo crec que en aquest país no hauríem de tenir tants contractes. Un únic contracte indefinit em sembla que per al món empresarial i per al món laboral seria suficient. Potser sapiguem a priori, quan alguna empresa té necessitat d'ajustar la plantilla, quin és el cost que té aquest ajust de plantilla. Un altre aspecte que es pot legislar d'acord amb els interessos del país, per exemple, és la formació dual. En aquest país, els que ja tenim una certa edat, sabem que hi havia gent d'ofici i això s'ha perdut del tot en molts camps. Recuperar la formació dual en la que per la via del treball es pugui arribar a tenir una qualificació, diguem-ne, acadèmica, com els alemanys, que tenen el grau o el doctorat per la via professional, segurament seria una qüestió que estaria al nostre abast.
diguem-ne que, per tant, un país, quan ell es pot governar i administrar per ell mateix, té els elements per adequar les polítiques fiscals, salarials, econòmiques, etc., que li poden convenir al país. Entrant en el model comercial, per poder parlar una mica més del sector que conec més, els països tenen dret i s'organitzen i legislen d'acord amb els interessos que tenen. I legislen, per exemple, dient volem que hi hagi equilibri entre formats i que no hi hagi cap grup empresarial que tingui posició de domini i perjudiqui els interessos del consumidor. Això és legítim, passa i es fa efectiu. No passa en el nostre país. Cada país pot legislar respecte a quin urbanisme comercial vol. Depenent de si vol més comerç de proximitat o més comerç en perifèria, si vol més especialistes o menys especialistes, doncs es pot definir quin urbanisme comercial vol un país. També es pot definir o es defineix si s'accepta la venda a pèrdua, si s'accepta la llibertat d'establiment i que tothom posi les botigues, els supermercats o els hipermercats que vulguin. Per tant, en el sector comercial tots els països tenen una legislació que el que fa és, d'acord amb el projecte de país i d'acord amb el projecte de sector comercial que volen i que creuen que és millor, anar adequant que les actuacions de les empreses es corresponguin amb aquests interessos. Per exemple, en temes de sostenibilitat i medi ambient o de proximitat, cada país legisla d'acord amb el que creu que li interessa com a model comercial. En el sector nostre, per parlar de temes de sector, el sector de distribució alimentària, doncs cada país, si ens fixem en els països europeus, què és el que veiem? Que cada país té empreses pròpies que són les que lideren el sector. A França els 5 o 6 grans són tots francesos, a Anglaterra són anglesos, a Alemanya són alemanys, a Suïssa són suïssos, a Itàlia són italians. Per què? Perquè també hem de veure que la realitat és que, encara que la Unió Europea fa declaracions molt explícites de lliure comerç, etc., cada país intenta que les empreses del seu país funcionin el millor possible. I, per tant, diguem-ne, fan que hi ha un doble joc aquí. Les empreses intentem sempre, cada país intenta, o cada empresa intenta aproximar-se als seus consumidors i respondre a les expectatives dels consumidors, i tampoc és estrany que els governs legislin d'acord amb els interessos de les seves empreses, del sector que siguin. Per tant, passa sovint que en els països europeus, pràcticament a tots els països, els 5 o 6 grans operadors són operadors del país. I què més pot legislar o què més ens interessaria definir com a país? Doncs quin tamanys d'establiments volem, quin equilibri entre empreses i formats volem. És a dir, un país ha de tenir un sistema comercial al màxim de competitiu possible en el que hi hagi tots els formats amb equilibri. És a dir, que no hi hagi cap format que impedeixi el desenvolupament dels altres de cara a la competència. Per tant, no hi hauria d'haver cap gran empresa que impedís o que tingués posicions de domini sobre el mercat. Això passa i a Europa hi ha legislació en aquest sentit. La competitivitat, els països també legislen de cara a que hi hagi un màxim nivell de competitivitat. Competitivitat entesa en sentit ampli. No només quin és el preu i quina és la relació qualitat-preu de cada producte, sinó també quina és l'oferta que tenen els consumidors per poder escollir. I quan més àmplia sigui l'oferta, quan més propera als interessos del país sigui l'oferta, millor pel país. Quan major valor afegit generin aquestes empreses, o riquesa en aquest sentit, doncs millor pel país. Per tant, la legislació i l'actuació dels governs en tots els països és decisiva en aquest sentit. Responent una mica a la qüestió que plantejava el Modest en el sentit de dir perills que veiem
per descomptat, que un país pugui tenir el seu propi sistema de definir el model comercial, a mi em sembla un avantatge fonamental per a les empreses del país i pels treballadors del país. Si un govern legislarà d'un país, legislarà d'acord amb els interessos del seu país. I això, dit així, em sembla que deu ser innegable, que convé a tothom. Quins perills hi poden haver, o quines qüestions de risc hi poden haver? Home, fonamentalment hi ha un parell de qüestions de risc que després, si podem parlar-ne més, si sembla. Els temes de boicot t'han repetit, jo crec que els efectes segurament serien limitats, però hi ha un element important que és el tema de la incertesa. A les empreses no ens agrada la incertesa, generalment es procura tots, a nivell de persones i d'empreses, es procura fugir de la incertesa. Però hi ha processos que per ells mateixos tenen incerteses. Llavors, en el camp empresarial estem molt acostumats a fer opcions de futur amb incerteses pel camí. Hem d'obrir un hipermercat a Sabadell. Com anirà? Doncs no ho sabem. Tenim informació? Sí, tenim informació de la renda, de la competència, de no sé què, etc. Però no sabem com anirà i prenem una decisió, en un sentit o en un altre. I totes les empreses prenem decisions de risc. Sí que volem que el risc sigui el màxim d'acotat possible. I jo crec que l'objectiu final que tenim com a país és prou ambiciós i la millora com a país i com a societat és prou ambiciosa com perquè hi hagi determinats nivells d'incertesa que tant com a ciutadans com a empresa haguem d'assumir. Pensant que, naturalment, les coses es faran civilitzadament i que es portaran bé perquè s'han de portar bé, no es poden portar d'altra manera. Per tant, diguem-ne, l'aposta és que en un benefici futur algun nivell d'incertesa present o de camí podem tenir. Jo crec que aquest és un discurs que els empresaris podem assumir fàcilment. Després, ja per acabar, diguem-ne, hi ha una altra reflexió que hauríem de fer els empresaris, que és, i si no tirem per aquest camí, quin camí ens queda? El del pentinat fiscal permanent, el del pentinat fiscal vull dir d'una freqüència d'inspecció fiscal sobre el territori de Catalunya molt superior al dels altres territoris de l'Estat, i de formes molt diferents. I un dèficit com el que tenim, que jo crec que, no pels empresaris justament, però pels col·lectius més desafavorits, el dèficit fiscal que té aquest país és insuportable. I per acabar, diguem-ne, jo crec que si un dia tenim l'oportunitat de fer un país, doncs farem un país de veritat que entendrà molt més el fet empresarial i la transcendència del món empresarial que no pas l'estat espanyol, que em sembla que això li queda molt lluny. I res més. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs és el torn del Josep Maria Minguell. Bé, bona tarda. Se sent bé? Sí. Bé, poc queda a dir sobre el model empresarial, una mica, jo hi estaria bastant d'acord, que en Joan Font ha presentat, i aquests models d'eficiència administrativa, etc., i que ens diferencien també bastant amb la resta d'Espanya. S'ha dit molt sobre això i no insistiré, i estic totalment d'acord. Jo, si de cas, faria algunes reflexions sobre aspectes que afecten més particularment a l'empresa, a l'empresari o a l'autònom, en relació al procés, diguéssim, català, el procés d'independència que estem vivint. Perquè hi ha algunes característiques que ens són molt pròpies i que ens diferencien del que seria el ciutadà, la persona individual o el contribuent. Començaria amb una pregunta, seria per què el govern vol influir en els empresaris i en les empreses? Nosaltres ho veiem sovint en els diaris, que surten manifestos, que surten fotos, que surten conferències que es demana la implicació d'empresaris i d'empreses, no sempre representatius del teixit empresarial, però que per motius polítics interessa que diguin la seva i que creïn opinió i, diguéssim, d'alguna manera influeixin fins i tot en el vot del ciutadà. I jo destacaria potser uns punts molt concrets que ens diferencien. A veure, és un fet
les empreses decideixen sobre plantilles, sobre inversions, sobre mercats. Generen riquesa i paguen salaris. Paguen els salaris, això ja s'ha dit, però és un aspecte molt important. Això vol dir que, d'alguna manera, les decisions del govern en macroeconomia, en legislació, en fiscalitat, immediatament són interpretades i, d'alguna manera, l'execució de les empreses depèn d'aquestes polítiques. I, per tant, d'alguna manera, les empreses poden ser corretja de transmissió de les polítiques del govern o bé ser una causa de bloqueig de les polítiques del govern. Pot passar una cosa o l'altra i tot depèn, en el fons, dels directius, dels propietaris de les empreses, perquè són els que realment tenen l'última paraula en aquests temes. Al mateix temps, no oblidem que les empreses recapten els impostos i les contribucions socials per delegació de l'Estat. Així, quan s'ha parlat últimament bastant àmpliament del que podria ser la hisenda pròpia, del que podria ser el fet de liquidar els impostos a la Generalitat en comptes de liquidar els impostos a la hisenda estatal, diguéssim, espanyola, no hem d'oblidar que, tot i que la persona individual liquida hisenda el 30 de juny, els avançaments, que són pràcticament el 100% de mitjana, amb excepcions, els ha fet les empreses, mensualment o trimestralment, depèn del tamany de l'empresa. I, per tant, en el moment en què s'hagi de prendre una decisió o una altra, depèn absolutament de les empreses que tingui èxit determinades polítiques o fracassin. Això és molt important. Per altra banda, tot i que la legislació, o sigui, les lleis sorgeixen del Parlament, l'escenari del país, social i que ens envolta, la vida diària, des del punt de vista, per exemple, de política lingüística, d'identitat, de tarannà i de valors, en gran part el decideixen, evidentment, els ciutadans, però també molt i molt les empreses. Jo aquí no ho puc mostrar perquè no tenim possibilitat de presentar fotografies. Doncs tinc aquí una fotografia d'una àrea de servei de l'Autogrill, de l'AP7 de Tarragona, del juny del 2014. Un terç de la botiga estava dedicat a elements, merchandising de la selecció espanyola. Tots els empleats d'aquesta empresa anaven vestits amb una samarreta vermella. Això és decisió de l'empresari. No hi ha cap llei que obligui a vendre o que obligui a donar suport a la selecció espanyola. Això ho decideix l'empresari. Per tant, l'escenari en el que ens movem, l'idioma en el que estan els productes, en el que estan... Reconeixem que no depèn de la legislació, perquè la legislació catalana no té poder per imposar una llengua. Ho fa l'empresari i ho fa el directiu. Això és una realitat i ho hem de tenir en compte. I, per tant, això són elements molt importants a destacar. A l'empresa també es transmeten valors. Els col·laboradors observen el grau de compromís, el comportament ètic, els resultats de la gestió dels empresaris i els directius. I és inevitable, es tendeix a jutjar una estratègia empresarial i nacional de manera conjunta, en funció de l'èxit de l'equip humà, perquè una empresa, en el fons, és un equip humà, des de l'últim, diguéssim, nivell professional fins al més alt. Tot és un equip i al final, com tots els equips, esportius o de qualsevol índole, fracassen o tenen èxit. I quan tenen èxit, tothom s'apunta al carro i quan fracassen, tothom es dispersa. I per tant és molt important que si hi ha compromís en l'empresa, a nivell directiu, a nivell de la propietat, amb el procés d'independència, que es tingui en compte que el nostre comportament i els nostres valors han de ser coherents en tots els aspectes. Evidentment, els polítics tenen molt clar que la influència socioeconòmica dels empresaris va molt més enllà, és molt superior al pes dels seus vots. Això és evident. I per això, torno al que deia abans, a vegades fan aquestes campanyes i obliguen a pronunciar-se i a posicionar-se. Jo diria així, a títol, és una impressió meva, però hi ha molts estudis que semblen indicar-ho, que el suport en el procés d'independència és
més majoritari, si no majoritari, com a mínim molt important, dins del que s'anomenen les pimes, les petites i mitjanes empreses catalanes. Si bé, doncs, evidentment, les empreses de l'IBEX 35 i les grans empreses multinacionals instal·lades aquí, doncs, aquest sentiment i aquesta adhesió és molt més complicada, si no inexistent. Però la part positiva d'això és que el 99,5% de les empreses de Catalunya són pimes, el 71% de les nòmines i el 57% del valor afegit del sector privat. Per tant, són petites o mitjanes, però són moltíssimes i representen una part molt important de l'economia. Per tant, si el grau de compromís de la PIME és alt, és elevat o és majoritari, doncs el procés té més possibilitats de tenir èxit. I en aquest sentit jo diria que no estem malament. Què passa amb les grans empreses? Una mica s'ha apuntat abans. Evidentment, si la capacitat d'influència dels propietaris i els directius a les pimes és important, encara ho és molt més en les empreses grans. I on no arriba a vegades el control del govern hi arriben les grans empreses de l'IBEX que fan negoci amb l'Estat. A la majoria dels consells d'administració ja hi veiem que hi seuen polítics. I aquí també ensenyaria una mena d'arbre genealògic que ens diria, doncs, aquí tenim a Endesa, a Bengoa, a Red Eléctrica, a Repsol, i tenim Aznar, Borrell, Cuevas, Josu, Joan Imaz, etc., Marcelino Oreja, Felipe González, en fi. És més política que empresa. Però, evidentment, és una corretja de transmissió, com deia abans, de les polítiques del govern de l'Estat. El procés sobiranista, a veure, no em correspon a mi entrar en detalls amb això, perquè correspon més als polítics i a les associacions. Si parlem molt ràpidament del procés sobiranista, jo diria que això s'engega a partir del 2010 pel fracàs de l'Estatut. Hi ha un canvi de paradigma polític de l'autonomisme al sobiranisme, o sigui, el projecte d'Estat com a eina del progrés de tots els catalans, a la vista del fracàs de l'autonomisme. Evidentment, les causes, com tothom sap, són la involució política que comença amb l'esnarisme als anys 2000-2002 i continua i s'intensifica, centralisme, manca d'inversions, impugnació de lleis catalanes, laminació de l'autonomia. Les claus del desencaix, jo diria, podríem dir, és el dèficit fiscal. Evidentment, tenim un dèficit fiscal elevadíssim, de 17.000 milions anuals, i, a més, en paral·lel, un nivell d'inversió cada cop més baix, absolutament escandalós. L'any 2015 es parla que si es van gastar 163 euros per ciutadà d'inversions el 2015, en el cas dels catalans eren 99 euros, tot i que paguem el 20% més o el 25% més per nivell de vida, doncs rebem ara ja gairebé la meitat. És una cosa escandalosa. Però bé, la cosa és, claus del desencaix, el dèficit fiscal, sí, podria ser, però no ben bé. De fet, tenim defensors, com el professor Santiago Niño Becerra, que diu que tenim un dèficit fiscal, el reconeix, és una cosa intolerable i s'hauria de resoldre. Però no necessàriament això implica que cal demanar la independència. Per altra banda, tenim, segons el professor Antoni Castells, i jo estaria més amb aquesta tesi, el problema és que Madrid exerceix el monopoli de les decisions econòmiques i polítiques que afecten a Catalunya. I això és més important que el dèficit, perquè tenir més diners o menys diners és important, evidentment, però exercir l'autonomia sobre els diners que es tenen, encara que siguin menys, és més important encara. I en aquests moments pràcticament no hi ha cap autonomia. O sigui, la Generalitat és una finestreta, s'ha buidat de competències, com un ou que li haguessin xuclat, diguéssim, la matèria, i Madrid decideix en tot. Llavors, ja més que el dèficit, el percentatge del dèficit és en què podem decidir per millorar les condicions dels nostres ciutadans i de les nostres empreses. En aquest moment pràcticament en res. I aquest és el problema més greu. Per altra banda, estic molt d'acord amb el que apuntava en Joan Font, els valors. El problema enorme és que la societat espanyola i la catalana no comparteixen els mateixos valors, i des de fa segles. Són valors molt diferents. Des del punt de vista econòmic, d'entrada la gran diferència és la mentalitat en quant a el que és l'enfocament de cara a l'obtenció de riquesa.
l'obtenció de riquesa per part d'Espanya és històricament l'explotació de recursos allà on hi siguin. Sigui perquè es poden prendre i es poden explotar directament o perquè es pot conquerir o s'ha conquerit un territori i simplement se'l fa treballar per l'Estat i se li detreuen recursos. Sempre és aquesta explotació. A Catalunya la mentalitat és la creació de riquesa, a vegades de molt poca cosa. S'ha dit sempre que els catalans traiem diners de les pedres, no? Però és que a banda d'això tenim infinitat de coses, la integració, el diàleg, la diversitat, la connexió amb xarxa, l'esforç, la innovació, que podrien ser catalans, les concessions, els escalafons, els privilegis, les connexions radials. És que els valors són absolutament diferents. Però, dit això, una mica de passada, en el fons el que ens interessa és aconseguir l'empoderament ciutadà. O sigui, la sobirania política comporta l'empoderament ciutadà, que és la base de tot. Què és l'empoderament ciutadà? És el procés pel qual els ciutadans adquireixen o reben els mitjans per enfortir la seva influència en temes econòmics, polítics i socials. Va d'això. Jo ara parlaria una mica dels riscos en els que ens trobem immersos les empreses. Participem de grat o no en aquest procés en el qual estem immersos tots i, en principi, evidentment, tenim uns riscos, però, evidentment, també caminem mitjançant aquest procés cap a una situació que considerem infinitament millor que la que tenim en aquest moment i, per tant, per això caminem, perquè volem anar a millor. Però jo citaria breument alguns dels riscos que ens podem trobar. En primer lloc, parlaria de la dissociació del poder legislatiu i el poder executiu. O sigui, què vull dir amb això? Nosaltres, amb tota la legitimitat democràtica, ens podem trobar que el nostre Parlament, que ha sigut elegit pels ciutadans, legisla i va fent lleis. Però, evidentment, aquestes lleis després s'han de fer executar. I llavors els encarregats d'executar-les, que són jutges i policies, depenen d'una altra autoritat. Això que sembla una obvietat pot ser tremendament letal. D'alguna manera passaríem de la força dels arguments a l'argument de la força en un moment determinat. Per altra banda, tenim el tema de la liquidació d'impostos a l'administració, que en un moment del procés podria donar-se el cas que no se sapigués ben bé o que es pogués fer a dues administracions en paral·lel i fossin les empreses les que haguessin de decidir aquest tema. Això seria un problema, evidentment. Des del meu punt de vista, donat que les pimes són les més implicades en el procés, jo diria, majoritàriament, jo calculo que el que necessitaria la Generalitat seria aproximadament que el 50% de les pimes anessin a liquidar a la Generalitat en comptes de liquidar a la Hisenda espanyola. Amb això, pràcticament, tenint en compte que es recapten uns 80.000 milions d'impostos a Catalunya i que la Generalitat té un pressupost de 25-30.000, doncs, si fem números així, molt grans números, si la meitat de les pimes seguissin determinades ordres en quant a la hisenda pública de la Generalitat, el pressupost estaria més o menys salvat. Perquè, evidentment, se'n van moltíssims diners d'aquí que no formen part del pressupost. Un altre aspecte important a tenir en compte seria la cohesió interna a les empreses. Què passarà entre els treballadors, els directius, que prenen postura per una opció política radicalment diferent a l'altra? Les relacions entre el govern, les empreses i els sindicats durant aquest procés de transició i les alteracions que es poden produir en el mercat, boicots, problemes logístics, etc. Això, evidentment, ho deixo obert, però són aspectes que, des del meu punt de vista, són importants a tenir en compte per les empreses. I aquí jo ho deixaria una mica, per fer una mica de debat, perquè sí que podem parlar d'on anem, però això ja s'ha comentat moltíssim. Evidentment, les oportunitats que sorgeixen per un nou país són immenses. Podem començar les coses de zero, podem regenerar la política, planificar infraestructures productives, no infraestructures que només serveixen per, bàsicament, pagar comissions i donar negoci a les empreses de l'IBEX, reduir la desigualtat social, millorar serveis de salut i de tercera edat, impulsar la plena ocupació, etc.
però no vull extendre'm perquè ja bàsicament ho hem comentat. I això seria una miqueta les meves reflexions. Gràcies. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies als dos empresaris. Heu posat molt d'èmfasi en les oportunitats que s'obren en aquest país. I això és positiu, perquè mires cap al futur sobre les coses que es poden fer. Però he trobat a faltar, en línia amb l'última part de la intervenció del Josep Maria Minguell, més èmfasi en els riscos i els problemes que té l'empresariat al davant. Que és que no n'hi ha o és que són petits? Això del boicot és una fal·làcia, no hi ha perill. Els problemes de logística, és a dir, m'agradaria que forguéssim una mica més en els aspectes, amb les amenaces, per entendre'ns que les oportunitats em sembla que han quedat prou clares, dibuixades pels dos ponents. Qui dels dos? Bé, si parlem de boicot, no sé. Jo puc explicar la meva experiència personal. Nosaltres, donat que hem sigut sempre una empresa des que fa 26 anys que hi treballo, hem sigut una empresa relativament desacomplexada en temes, diguéssim, polítics. No vol dir que estiguéssim sempre traient els temes, però els temes acaben sortint i, per tant, jo diria que això ens ha portat algun inconvenient, però també ens ha portat avantatges. L'avantatge de que si aquesta actitud es manté durant anys, al final els teus clients són els que són i a nosaltres ens afectaria poquíssim, ho sé amb molta seguretat, que hi hagués realment ja el trencament, perquè el procés ja hi és, el mal rotllo, d'alguna manera, ja hi és des de fa anys. Però ens afectaria molt poc perquè els clients aquests més viscerals, més radicals, ja no són els nostres clients, perquè ja des de fa molts anys. I els que ho són, doncs, són gent molt més comprensiva i no hem tingut problemes. Nosaltres, si bé que és veritat que cada cop venem més a l'estranger i a Catalunya en relació a el que venem a Espanya, però no vol dir que la xifra del que venem a Espanya hagi disminuït, ha seguit augmentant. Vull dir, si nosaltres hem duplicat facturació en 8 anys, doncs també s'ha duplicat a Espanya, o sigui, no és que hi hagi un gran canvi. Per tant, des del meu punt de vista, nosaltres ja ho tenim descomptat. O sigui, el boicot de la nostra empresa, que és industrial, clar, no fem cava, vull dir, potser els que fan cava ho vegin d'una altra manera, però en el producte industrial els clients es tenen per servei, per qualitat i per preu, i bàsicament. Hi ha algun visceral i aquests acaben autoeliminant-se o excloent-se i aquí s'acaba la cosa. Jo crec que els temes de boicot, vosaltres el vau estudiar més bé que ningú, quasi bé. Des del punt de vista empresarial jo crec que depèn molt dels sectors. És a dir, ningú s'imagina que una empresa tecnològica deixi de comprar la millor solució tecnològica perquè li vingui de Catalunya. Això des d'un punt de vista empresarial és suïcida. Cap empresa espanyola, es pot permetre no comprar un sistema, una màquina, un procés que sigui el més eficient o que sigui molt eficient pel fet de ser comprat a Catalunya. Jo crec que la tonteria no arriba, amb tota seguretat, no arriba a aquests nivells. Segona, a nivell de multinacionals, 3/4 del mateix. Nestlé té la seu social a Esplugues, i Danone, i Tarradellas, i els cavistes, i tot plegat. Algú s'imagina un boicot generalitzat de tot això? És que es quedarien al supermercat sense res. És impossible. Després, jo crec que aquí jo estic convençut que s'haurà d'imposar la racionalitat, és a dir, perquè això és un efecte de doble, és un element que es pot tornar en contra. Un supermercat que no tingués producte, una ciutat que no tingués tot això que es fabrica a Catalunya, escolti, seria ideal per anar-hi a posar un supermercat. O no?
Danone, Nestlé, en fi, és que són els líders del món de la fabricació. Per tant, entrar en aquest debat, jo sincerament crec que hi pot haver algun sector en el que pot tenir alguna conseqüència, però també una cosa vull dir, ostres, l'empresariat català ha demostrat que quan té un repte important a davant se'n surt amb molt èxit. És que tenim alguns anys des de l'entrada al mercat comú, que es deia que cauran les barreres protectores i no quedarà la indústria catalana perquè s'ha tirat, perquè s'ha protegit el mercat amb barreres arancelàries i Espanya no sé què. Fals. Quan hem anat més bé és quan el mercat europeu, quan hem ficat al mercat europeu i hem pogut actuar en llibertat. L'euro. Ostres, jo tinc una absoluta confiança en que els empresaris catalans ja fa temps que cadascú a casa seva ha anat prenent mesures perquè si passa alguna cosa sigui el mínim del que li pugui passar. Per tant, el que deies, Modest, jo crec que sí que hi pot ser-hi, però jo diria que en pocs sectors, de poca envergadura i de poca durada. I en el cas concret de Bonpreu, que veneu només a Catalunya però que us proveïu de proveïdors, entenc que de tot Espanya, és imaginable que algun proveïdor us faci el boicot de vendre? És a dir, que digui, jo no vull vendre el Bonpreu, perquè s'han declarat independents d'aquest país. M'imagino que no. Diria poc en poc opció. Seria el colmo. No m'ho imagino, és impossible. Després, però hi ha coses que no, això és impossible, això no va així. Però nosaltres fa molts anys que des de sempre els talons i els pagarés i tot el que matem en la part escrita està en català. El que es posa en pagui si el porta, ho posem en català. I ho enviem a Madrid, a Düsseldorf, a Sant Lucas de Barrameda. No hem tingut mai ningú que ens torni res. Vaja, o sigui, la tonteria no pot arribar a segons quins extrems. Molt bé. Què pensen uns empresaris com vosaltres en posicionaments com el que va tenir l'any passat l'Associació Espanyola de Banca, que es va dir que això seria un desastre i que alguns bancs es repensarien potser la seva operativa en territori català. Empresaris familiars com ara les vostres, petites i grans empreses, però d'aquest perfil més, diguem, nostrat, davant de coses així, què penseu? A nosaltres això ens sonava música celestial, sincerament. O sigui, el que és el que passa és el que deia abans. Hi ha una sèrie d'empresaris que quan el govern central toca el xiulet han de formar i han de fer el seu servei. És així. Això no vol dir, no crec que tingui tanta influència. En els empresaris no la crec. En el ciutadà, d'alguna manera, fins a cert punt sí la deu tenir. Però crec que els arguments que posaven sobre la taula no tenen cap validesa. A més, ja s'està veient, com apuntaves abans, que el creixement econòmic depèn d'altres factors, no del procés, sinó de la competitivitat i moltes altres coses, i és un fet que Catalunya està anant millor, no està anant pas pitjor. Podria anar molt millor encara, però no. O sigui, aquest catastrofisme està dirigit, clarament, i crec que no és creïble. Sí, jo estic bastant d'acord amb això. Home, jo voldria recordar que els banquers són els més mercenaris de tots els empresaris que hi poden haver-hi, i jo no sé si recordareu, però jo recordo perfectament el senyor Emilio Botín retratant-se amb en Felipe, quan es deia que el socialisme acabaria amb l'estat espanyol i no sé què, el senyor Botín es tirava fotos amb en Felipe González dient-li que, com que governava, doncs era el seu amic, no? I quan va passar a la dreta, doncs fotos amb no sé qui. La banca és que no té cap possibilitat de no actuar en un mercat com el català. És que hi ha coses que no es poden ni plantejar. Per tant, jo crec que això està fora de tot... Després, aquí és que es produirien situacions, diguem-ne, esperpèntiques. Imagineu-vos que Catalunya quedés sense subministrament bancari, per entendre. Escolti, els bancs francesos vindrien, en fi, encantats de la vida, i els italians i els alemanys.
I més ara que la situació s'ha invertit una mica. La situació en què estem en aquests moments, i sembla que ja fa alguns anys, i els anys que venen serà així, els bancs no saben a qui deixar els diners. És veritat que la situació de no demanda de deute fa que i el preu del diner és molt, molt, molt barat. Per tant, la banca el que necessita són empreses inversores, inversors solvents que sàpiguen que els hi tornaran els diners. Deixaran un mercat com el de Catalunya amb la capacitat, la solvència, la serietat del sistema empresarial? Jo crec que això és un tema absolutament fora de lloc. Una pregunta relacionada amb els contactes que vosaltres teniu amb col·legues empresarials dels vostres sectors, que suposo que en teniu de la resta d'Espanya, d'aquí, de Catalunya. El sentiment, diguem, general al voltant del procés, el pols que vosaltres, en els contactes informals i professionals que teniu, l'empresariat està preocupat, està en contra, és indiferent? Quin és el sentiment dominant, si és que n'hi ha algun de dominant? En general està en contra, això és evident. Però això no vol dir que tingui les conseqüències que abans apuntàvem, no? A la resta d'Espanya, suposo. Les opinions són contràries perquè, els espanyols ho veuen malament. Això no podem enganyar-nos que és així. O sigui, majoritàriament no hi estan d'acord. També s'ha de dir que estan informats per una determinada premsa que està controlada, doncs, també per algunes determinades empreses, també bastant lligades a l'Estat, no? I llavors la seva, per dir-ho així, diversificació en quant a oferta periodística, en quant a fonts d'informació, és moltíssim més limitada. Pràcticament van tots a l'uníson i per tant creen opinió i aquesta opinió s'ha de reconèixer que és majoritàriament negativa, per què no dir-ho, que és la realitat. Una altra cosa és que no hi hagi educació o no, o que hi hagi empresaris que tenen postures modernes i educades i altres que enviarien els tancs, i t'ho diuen. No passa res, però ho diuen. Quedes parat, però és així. Sí, jo estic d'acord amb el que deia en Josep Maria. Potser hi afegiria, diguem-ne, com la societat espanyola. És que el que deia abans, l'empresariat no deixem de ser un reflexe de la societat. La societat espanyola, diguem-ne, ni ho entén ni ho vol entendre. I ens n'hem de fer pagues, això és així, i no esperem que ens entenguin ni que ens comprenguin perquè no va per aquí la cosa. Ara, jo en el camp empresarial el que em sembla és que s'ha d'imposar el pragmatisme. És a dir, escolti, miri, pot no agradar-me, però escolti, si em compren i paguen, jo vendré, perquè home, no puc estar sense fer-ho. Això no canvia massa les coses. I després, jo crec que també hi ha una certa diferència entre l'empresariat espanyol i l'empresariat europeu. Els europeus encara són més pragmàtics. I jo per el que he parlat, diuen, escolta, nosaltres farem el que haguem de fer. Escolta, si hi ha un procés, hi ha un nou estat, què voleu que fem? Cony, invertirem i comerciarem i farem el que haguem de fer amb les empreses d'aquell nou estat. No ens hi posarem amb això. Jo crec que aquí hi ha el fet aquell del dia abans i del dia després. Fins al dia abans no trobarem cap amic enlloc, i el dia després sortiran amics per tot arreu i tothom dirà que ell ja ho deia i que ell era molt amic. Bueno, però això ens n'hem de fer pagues que n'hi ha així. I s'intentaran col·locar per aprofitar les oportunitats. El Josep Maria ha apuntat al final de la seva intervenció un tema de possibles problemes amb boicot i també amb logística. Pots dir-ne alguna cosa més? Bueno, a veure, si hi haguessin vagues generals o hi haguessin problemes d'aquest estil, evidentment que afecten a la logística, però poden ser de molts tipus. O que hi hagués determinades intervencions policials. Nosaltres, per exemple, a títol d'exemple, nosaltres el 12 d'octubre vam treballar. Sí, lliurement, doncs qui es va voler agafar un canvi de dia se'l va agafar. Nosaltres vam obrir l'empresa i més del 50% de la plantilla va treballar. Però, evidentment, el que no vam poder fer és despatxar. Clar, perquè els camions no poden circular en un dia festiu. És un exemple. Molt bé, doncs passarem a la secció de preguntes dels assistents i començarem per la primera. Qualsevol dels dos, indistintament, la podeu respondre, o tots dos, si us complementen. La primera és com valoren la possibilitat que els empresaris siguin emplaçats
fer les aportacions de l'IRPF a compte, les aportacions a compte de l'IRPF i la liquidació de l'IVA a la Generalitat com una acció de força davant de l'Estat. Això és raonable? Ho aconsellen? Comences tu? Peluda, aquesta és peluda. Començo jo? Nosaltres som menys, som més petits. Bé, nosaltres no ho valorem ni bé ni malament. A veure, alguna acció s'haurà de fer tard o d'hora, perquè les coses no canvien, perquè canviem de A a B, doncs té que haver una transició i lògicament hi ha un moment en què això es té que produir. El que, des del nostre punt de vista, almenys del de la meva empresa, que això ho hem parlat, el que sí demanem és rigor. O sigui, si les coses es fan, s'han de fer amb totes les conseqüències i ben fetes. I ho dic així una mica de passada per alguna experiència negativa que jo he tingut en el tema de l'objecció fiscal. No l'objecció fiscal, sinó participar de determinades provatures d'ingressar la liquidació de renda a l'Agència Tributària de la Generalitat, etc. Bé, clar, jo m'he trobat en una situació del dia de fer-se la foto funcionar tot perfectament i llavors jo fer la prova àcida, que diem els químics, que és dir, doncs ara hi torno d'aquí 15 dies i el mateix que vaig ingressar, doncs ara ho faré amb uns interessos d'un aplaçament fictici que he demanat a Hisenda i que m'han concedit. Llavors ja no funciona. No, és que ens han dit que ara ja no, i que ara això ja no va, etc. O sigui, el que no pot passar mai, això seria desastrós, és que realment es facin les coses a mitges i que no se les creguin. Bàsicament seria el meu comentari. Si es fa, s'ha de fer a fons i ben fet. I llavors nosaltres hi participarem. Altres potser no. Nosaltres, jo ja avanço que sí, que hi participaríem si la legalitat... La legitimitat hi seria, no? Però és el que deia abans, hi haurà un xoc entre la legalitat, entre el poder legislatiu i el poder executiu. Qui és el poder executiu? Doncs el jutge i el policia. Què faran aquests? Jo absolutament d'acord amb el que diu en Joan Maria. Afegir, primera, jo crec que hem de ser conscients tots que no es pot demanar a cap empresari ni a cap ciutadà que sigui un màrtir. No se li pot demanar. Segona cosa, jo crec que les actuacions individuals ens perjudiquen, tant en el camp dels impostos com de la desobediència, com de no sé què. Ens perjudiquen. Si ho fem tots plegats i una sola vegada, això és inatacable. Però si l'un surt a Berga i l'altre surt a Vic i l'altre surt a no sé on, malament. Llavors jo crec que en el tema, com deia en Joan Maria, rigor, la unitat, vaja, em sembla que és una condició sine qua non, la unitat per tirar endavant aquest procés, això em sembla que és evident. Per tant, no demanem a algú que vagi de màrtir davant i tal, perquè això no és raonable. Però en canvi el que sí em sembla que hem de demanar com a país és que anem plegats, anem units i que quan els líders diguin ara, ho diguin una sola vegada i s'assegurin qui som tots. I jo crec que si és així, això és un tema molt difícil d'atacar per l'altre. Següent pregunta. Els primers anys podria ser convenient estar fora de la Unió Europea per ajustar l'economia? Bé, jo no sóc un especialista en aquests temes i no m'atreviria a donar una opinió. Jo crec que el mercat... El que està clar és que el mercat comú és imprescindible. Això és una part del que és la Unió Europea, no ho és tot. La unió política potser és més prescindible, des del meu punt de vista, perquè de fet tampoc hi ha una unió política. A veure, si som una mica crítics, veurem que el Parlament Europeu no mana, mana la Comissió. I moltes coses que estan passant de descontrol dins de la Unió Europea passen perquè no hi ha realment una unió política. Però ho deixo aquí. O sigui, jo el que diria és que mentre hi hagués lliure circulació de mercaderies i no hi haguessin arancels, tot el més ho trobo més relatiu. Home, jo crec que, no sé si la pregunta va enfocada una mica en el sentit de dir si estàs fora de la Unió Europea pots manejar amb la divisa, pots ajustar la teva competitivitat per vies, diguem-ne, més fàcils.
Jo el que diria és, a pesar de que el Brexit demostra que fora de la Unió Europea hi deu haver vida, a pesar de que el model europeu en els últims anys no és que enamori, a pesar de tots els pesars, ostres, jo crec que hem de ser europeus en totes les conseqüències, i segurament podria ser que des d'un cert punt de vista tingués algun tipus d'interès quedar-se'n fora, però jo apostaria totes per seguir a dintre i complir. Jo crec com algunes institucions estan fent d'intentar ser un país petit, però tant com sigui possible modèlic, capdavanter en alguns camps, que jo crec que ho podem ser-ho, dintre de la Unió Europea. Molt bé, següent pregunta. Hi ha algun motiu real de por pel qual els empresaris no se signifiquin amb el procés? I també si hi hauria accions que poguessin ajudar a impulsar-lo? És que no sé si realment s'han de significar més que els ciutadans, en principi. Jo diria que ni més ni menys. El que jo crec que sí que s'ha d'actuar és amb coherència sempre. I ni una cosa ni l'altra. Ni es tracta de sortir cada dia a manifestar-se, ni tampoc amagar completament una mica l'estratègia que se segueix o les preferències respecte al procés. Jo diria que com qualsevol ciutadà, cadascú té el seu paper. Tampoc penso que s'amaguin més o menys que els ciutadans, perquè els ciutadans tampoc diuen gran cosa, tret d'una part. Es manifesten molt, això sí, Però vaja, es manifesten molt, però quan les coses comencen a tensar, baixen de 0 en 0. O sigui, les coses d'un milió passa a 100.000 i de 100.000 podria passar a 10.000. O sigui que quan realment el significar-se representa greus riscos, el nombre disminueix espectacularment, no? Molt bé. Sí, a veure, jo crec que significar-se no és bo, és a dir, i vull explicar el nostre cas. Jo crec que nosaltres, el bon preu ha de ser competitiu i ha de vendre, diguem-ne, perquè sigui eficient, perquè sigui competitiu en preus, perquè tingui una bona oferta de productes, perquè tingui les botigues endreçades, perquè toqui bé el producte fresc, per tots els elements que vulgueu. Per aquests, i no per altres. Em semblaria perillós pretendre que fos per altres. Això per un cantó. Per un altre cantó, mirin, jo el que els hi puc dir és que nosaltres hem tingut una inspecció fiscal que ens ha durat 2 anys i pico, el rigor de la qual és molt diferent de la que han tingut companys nostres de fora de Catalunya. Casualitat o no? No ho sé. També els hi puc dir que el número d'inspeccions fiscals a les empreses de Catalunya és 4 vegades superior al de la resta de l'Estat. Casualitat? Vostès mateixos. Llavors, és significar-se, no és significar-se, com actua l'Estat? Bé, tampoc ens hem de sorprendre que l'Estat actuï d'aquesta manera, vull dir, no, ja es veu com va la cosa, no? Per tant, jo crec que... Però jo repeteixo, i estic amb en Josep Maria, no tenim per què significar-se més enllà del que fan els ciutadans. Som part del país i s'ha d'esperar de nosaltres això, que siguem part del país. Un parell de preguntes relacionades amb la línia d'oportunitats que heu dibuixat en les vostres intervencions. La primera fa referència a la inversió en recerca. S'ha parlat d'incrementar la inversió en recerca i desenvolupament. Hi ha alguns eixos que es puguin considerar prioritaris per impulsar? Home, jo crec que sí, claríssimament. És que jo crec que el que hem d'entendre tots és que si deixem de tenir dèficit, aquest país genera impostos i riquesa suficient per atendre bé els col·lectius, per atendre molt més bé els col·lectius desafavorits i per dotar aquelles activitats que el país decideixi que són prioritàries. I jo, personalment, crec que amb recerca científica i mèdica i de tot ordre, aquest país és excel·lent. Excel·lent. I què estan dient els que hi entenen? Que anem justos, com en tots els camps.
Si no hi hagués el dèficit de la magnitud que tenim, es podria dotar de molts més diners tota la gent que està actuant en aquest camp i que està fent una feina excel·lent i que amb molt menys recursos aconsegueixen posicions en el món molt remarcables. Llavors, aquesta és la qüestió. I després, diguem-ne, és un deure del país definir a on es prioritza la inversió de diners. En infraestructures, en pensions, en sanitat, en educació, en recerca, que ho decideixi el Parlament o qui ho hagi de decidir. Diguem-ne, els empresaris hem de generar riquesa i hem de pagar impostos, i els treballadors hem de generar riquesa i hem de pagar impostos. Després hi ha un altre element, que és el Parlament, el que ha de dir en què s'inverteixen, com s'inverteixen, com no es malgasten o no es malgasten ineficientment aquests recursos que són escassos i que és fonamental que gestionin bé. Jo soc incapaç de dir en quins camps de recerca. El que dic és que en aquest país es fa una recerca puntera mundial molt per sobre del que s'hauria d'esperar. Doncs si tinguéssim més recursos, doncs això encara aniria millor. Sí, jo estic totalment d'acord. Tenim unes universitats excel·lents, falten recursos i cal pagar uns sous dignes. Torno al que comentava, els sous aquí són absolutament miserables pels investigadors, miserables. I tots els meus nebots estan tots a l'estranger. Jo a vegades sento vergonya, fins i tot, perquè una a Suïssa, l'altra s'ha anat a Alemanya, l'altra són gent molt preparada, i allà cobren el doble del que cobrarien aquí. I tenen companys que estan aquí, etc. Això és una realitat. I tenen més mitjans, etc. Però és que tots, menys un, n'hi ha 5. Clar, això fa pensar, són situacions reals. Les universitats són molt bones perquè estan als rànquings en els primers llocs, però quin pressupost hi ha per a universitats? Si no hi ha ni places per metges i després falten metges, perquè per molt que es digui, això del números clausus, després vas a l'ambulatori i tots són estrangers. Falten metges, no? O sigui, seria una mica la inversió en educació, en universitat, en mitjans per a la universitat, és importantíssima. Jo he estat a la Xina fa 2 setmanes i he quedat impressionat del grau de col·laboració que hi ha entre els centres tecnològics de les empreses i la universitat. Com se'ls hi cedeixen equips d'altíssima tecnologia, caríssims, com es formen equips d'avaluació de projectes i com es financia les empreses que tenen projectes de desenvolupament. Aquesta col·laboració, per dir-ho així, funcionament conjunt universitat-govern, es pot discutir políticament la Xina, però el que estan fent per les empreses és absolutament admirable. I els resultats s'estan veient. De 3 empreses que he vist, les 3 han triplicat en 4 anys. Instal·lacions i facturació. És brutal. En línia també amb el tema d'oportunitats, un dels assistents ens indica si no seria, i a més siguent en la casa que som, que és el Teatre de Sarrià, si no seria una prioritat una bona llei de mecenatge. Els ateneus com el Teatre de Sarrià fa més de 120 anys que fem créixer els ciutadans en valors, en cultura, en formació i es poden considerar, d'acord amb el seu criteri, estructures d'estat i que es necessita suport privat. Una llei de mecenatge amb avantatges fiscals importants doncs seria bo per a la cultura i també per a la generació de llocs de treball. A part de l'opinió i la consideració, com ho veuríeu? Clar, la llei de mecenatge segurament és necessària, però, per altra banda, pot anar en contradicció a les estratègies de l'Estat, no? Perquè, clar, per exemple, el mecenatge cultural. Un Estat que està atacant sistemàticament la cultura catalana li interessa fer una llei de mecenatge en la qual se li dotin de més recursos. Podríem començar per aquí, no? El mecenatge també pot aportar pluralitat d'opinions, pluralitat política, etc. Tampoc interessa, etc. Jo veig, en aquest aspecte, crec que no es fa en part per raons d'aquest tipus, perquè tot el que s'escapa al control polític a Espanya es veu com a negatiu. I, per tant, prefereixen gestionar un pressupost que no que hi hagin altres fonts d'ingressos que vagin a parar a projectes que els hi facin una mica la competència, entre cometes. Potser soc una mica pessimista, però veig que aquesta seria una dificultat.
Jo absolutament d'acord amb en Josep Maria, amb això també. Afegir, bueno, clar, si tinguéssim estat propi, ens faríem la llei de mecenatge que voldríem nosaltres. Clar. Doncs ja està, ja som al cap del carrer, no? I després jo crec que això, l'estat espanyol té clar que una llei de mecenatge li suposaria que moltes empreses catalanes s'estimarien més dotar fons de mecenatge per el Teatre de Sarrià o per l'Atlàntida de Vic o pel no sé què, perquè a més el ciutadà veuria amb més claredat la proximitat empresarial a la societat, per exemple en el cas nostre, però això són menys diners a Hisenda Pública Espanyola, clarament. Tots els diners que es dediquen a mecenatge serien menys que arribarien a la Hisenda Pública Espanyola. Escolti, tontos no ho són aquesta gent. Jo, fa molts anys, ja amb el conseller Subirà una vegada li deia, escolta, però per què no legisleu ingenuament, ja fa molts anys, per què no legisleu respecte a l'impost de societats? I recordo que en Subirà un dia em va dir, escolta, però què estàs dient? Això ja ens han dit per activa i per passiva, no ens deixem tocar mai. L'impost de societats, ni parlar-ne. I han passat 30 o 40 anys i no s'ha tocat mai, és a dir, Catalunya no ha pogut fer mai cap retoc sobre l'impost de societats. Per què? Perquè si es fa un retoc que afavoreix la societat civil catalana, això no interessa, són menys diners i no interessa. I després jo, l'última cosa amb aquest tema, jo estic segur que si hi hagués una llei de mecenatge, això que en aquest país ara es fa poc, aquest país passaria a fer-se molt, perquè la vivesa de la societat civil, les agrupacions i les institucions i les associacions de tot ordre que hi ha, que arriben a tota la societat, farien fàcil que les empreses ens miréssim amb bons ulls activitats d'aquest tipus, segur. Bé, tenim bastantes preguntes. Si de cas, si alguna de les preguntes ja queda contestada, amb un responent ja fem. I n'hi ha una aquí en cartera que demanen un cert judici de valor i vosaltres mateixos valorareu si el feu o no. Si creieu que el govern català està posant les bases i les estructures per eixamplar el volum de partidaris de la independència. És a dir, si el govern català està fent els deures per eixamplar la base independentista. Si voleu contestar. Jo ho desconeixo, ho sento, no podria opinar sobre això. No ho sé. Tampoc sé si és només una cosa del govern. Jo m'imagino que ens deu tocant a tots. I esclar, i tampoc si ho fa el govern tampoc ho deuen anar explicant massa, segons què. No ho sé. Val. Una específica pel senyor Font. Diu que ha al·ludit a la ineficiència de l'administració i que caldria millorar-la. Què no fan o què no fa les administracions i què haurien de fer per ser més eficients? Miri, nosaltres per obrir un supermercat al carrer Urgell de la ciutat de Barcelona vam començar els tràmits en l'última legislatura de l'alcalde Hereu. No, Hereu? Sí, l'alcalde socialista últim. Llavors vam començar els tràmits en l'última legislatura de l'alcalde Hereu. El més calent és a l'Aigüera. Per posar un supermercat, no per vendre metralladores ni bombes atòmiques, per vendre iogurts. Nosaltres, en el camp empresarial, aquest matí estàvem discutint un altre tema, nosaltres tenim projectes a Sabadell, en fi, a Vic, tenim projectes a moltes ciutats de Catalunya. Escolti, és un calvari. La tramitació per obrir un supermercat triguem anys, 5 anys, 6 anys, 8 anys. Nosaltres tenim operacions des de l'any 2002 empantanegades, el 2002, pagat. Hi ha empreses que no s'ho poden permetre. Una empresa, nosaltres perquè ja portem molts anys, però una empresa petita l'ensorraria, això. És a dir, la lentitud és caríssima. Per tant, només en aquest aspecte, entre la llei anglosaxona i la llei que hi ha en aquest país, hi ha una diferència enorme. Una cosa és que es presumeixi que els empresaris som delinqüents,
diguem-ne, per principi, i després s'ha de fer totes les comprovacions fil per randa de tot, perquè sempre estem intentant incomplir, i l'altre és que es pensi que tenim ganes de complir, que fem i després se'ns revisi. Jo no demano que se'ns doni carta blanca, només faltaria, Però, per exemple, aquest seria un exemple, i n'hi ha moltíssims més a tot arreu. Jo crec que l'administració està molt mal, en aquest país funciona molt malament, deu funcionar així perquè ve de l'herència espanyola i perquè no hi ha hagut altre model, però el que voldria ressaltar, i bé, així ho diem els polítics, és que si tenim l'oportunitat de construir una administració pública que no malgasti diners dels ciutadans, perquè al final les administracions viuen dels diners, dels impostos que paguem. Per tant, la ineficiència costa molts diners. Llavors, jo el que defenso és que tenim el dret i l'obligació de reclamar que gestioni millor el diner públic. La següent, molt específica, relativa als terminis de pagament i a la llei de morositat, etc. Si tenen opinió sobre quins serien els terminis o quina norma hauria de fixar l'Estat català, si hi ha opinió formada. Bueno, hi ha una legislació europea al respecte que sobretot s'obliga a aplicar a les empreses, que ha reduït els terminis de pagament a un màxim de 60 dies o de 45. I el problema que ens trobem és que les administracions són precisament les que no compleixen la llei. Però això és habitual, no solament amb els terminis de pagament, sinó amb tot. O sigui, ens trobem que mai hi ha una simetria entre el ciutadà i l'administració. L'administració avasalla, l'administració té prerrogatives, si t'accedeixes amb terminis has de pagar, si ells s'accedeixen no paguen, en fi, mai és simètric, vull dir, això és una constant en tots els aspectes de l'administració espanyola. Següent, tres últimes preguntes. Quin missatge podríem traslladar als aturats catalans per confiar en el nou estat català? Els aturats. Jo diria que positiu i optimista, perquè és evident, des del meu punt de vista, que superat el moment de la transició a l'estat propi, Catalunya deixada en llibertat patiria un creixement espectacular. Jo em dono aquesta sensació, sempre que he meditat sobre el tema i he mirat números i això, només per construir les estructures que en aquest moment estan a Madrid i moltes s'haurien de portar aquí, les infraestructures endarrerides que portem de 30 anys, si això es comencés a fer, això generaria una quantitat de treball impressionant, almenys durant 10, 15, 20 anys. Per tant, jo diria que absolutament convençut de que si se supera el tràngol, això serà positiu. Una altra cosa és que, lògicament, el tràngol hi serà. Jo comparteixo l'opinió d'en Josep Maria i afegiria que Catalunya és un país que sempre ha sigut molt emprenedor, que va fer les revolucions industrials molt abans que Espanya, a nivell europeu, i que sempre ha tingut molta més activitat emprenedora. Les empreses sempre ha sigut un element molt més potent que no pas a Espanya. Llavors, per què les grans immigracions? Perquè el sistema empresarial català necessitava gent. És a dir, en aquest país es creen sempre sistemàticament moltes més empreses que no pas treballadors hi ha. Fixeu-se que ara, abans comentàvem el desajust que hi ha en aquests moments entre la taxa d'atur, que està en un 14% a Catalunya, i les necessitats no cobertes de les empreses. Jo estic convençut que si un dia tenim un estat propi, aquest desajust es minorarà molt, perquè es prendran les mesures perquè es minori aquest desajust. I segona cosa, tal com deia en Josep Maria, amb més motiu, la potència i el dinamisme de la societat empresarial augmentarà molt, perquè una cosa és tenir l'estat a favor i l'altra és tenir un estat en contra. Llavors, encara que no sigui que t'ajudi gaire, només perquè no posi pals a les rodes. Llavors, jo estic segur que l'activitat empresarial prendria, com altres activitats, segurament, tindria una dinàmica tremenda i, per tant, hi hauria molta més demanda de llocs de gent per treballar. Jo crec que la taxa d'atur baixaria substancialment.
Una penúltima pregunta relacionada amb la comunicació que fan els polítics i concretament diu quin missatge, la persona que fa la pregunta diu quin missatge troben que falta fer per part dels polítics en referència a empreses i treballadors en pro de la independència. És a dir, quins missatges falta enviar a empreses i treballadors per fer-los, diguem, partidaris a la independència. Deixes que contesti, no? Sí. Home, jo crec que el missatge que falta és explicar bé i objectivament quin és el paper de l'empresa. Que l'empresa és un element crucial per a la riquesa i la cohesió social d'un país, que és l'únic element generador, creador de riquesa i que això s'hauria d'explicar. Sense exagerar tampoc, però s'hauria d'explicar perquè si no els missatges que arriben socialment són molt anti i ens enganyem i llavors si creiem barbaritats farem disbarats. Jo crec que primer s'hauria d'explicar bé quin és el paper de l'empresa i voldria afegir una cosa, també em sembla que els nostres polítics el que haurien d'explicar també més bé és cap on anem. Quina mena de país volem, quina mena de país podem aspirar a ser, podem somiar a ser, quines potencialitats tenim. Després, quan planteja això, et diuen, en el moment que expliquem això, com que el model és diferent per cada un dels partits, hi poden haver, d'acord, hi poden haver diferències importants, però a mi em sembla que socialment explicar les línies mestres de cap on anem i què podem ser seria bo. Molt bé, doncs, i l'última, que fa referència als vostres col·legues empresaris. Com a empresaris, quins factors destacaríeu com a més importants per fer veure a un altre empresari que la independència és necessària? Bé, un dels factors més importants és el tema d'infraestructures, que aquest és molt visible, molt evident. Perquè siguin quines siguin les idees polítiques, amb tots els matisos, tothom està d'acord, bàsicament amb un percentatge elevadíssim, en què les infraestructures estan molt malament. Casos flagrants com simplement l'ample de banda, o sigui que a nivell industrial el govern hagi deixat el mercat lliure, que de fet no és lliure, vol dir que domina Telefònica i Movistar i altres que més o menys també aprofiten la seva xarxa, i mantenir amples de banda de 3 megabits en un polígon i que tinguis que anar a col·locar una antena per connectar-se a Collserola i tenir 20 megabits, quan a Barcelona tens 100 i pots veure una pel·lícula i a l'empresa no els tens. O sigui, això és un exemple de coses evidentíssimes, que els trens no funcionen com haurien de funcionar, que les mercaderies, etc. O sigui, un dels temes més evidents és el tema d'infraestructures. Les infraestructures que són necessàries pel desenvolupament de l'empresa. L'altre tema, també bastant evident, és el tema legislatiu. A veure, si ens acaben d'augmentar una altra vegada les retencions només per finançar l'Estat, doncs contents no hi estem. No hi està ningú content, sigui de dretes, d'esquerres o més unionista o menys unionista. Llavors, aquest cúmul de despropòsits, tard o d'hora, només tirant mà d'això ja hi ha molts capítols a escriure. A part d'això, ja vindria el tema de la democràcia i de decidir per nosaltres mateixos, que jo penso que és el més important, l'argument més important, perquè els models de societat són molt diferents segons els partits polítics. N'hi ha que afavoririen l'empresa o el sistema liberal, altres que se'l volen carregar. Tothom té els seus arguments respectables i, per tant, com que és tan divers, aquestes informacions són com una mica contradictòries. El que podria ser un model molt bo per uns no seria bo per altres. Però, al final, l'únic que pot resoldre això és més democràcia. Democràcia vol dir que si nosaltres ens creiem que els catalans ja decidirem bé, en conjunt, i que decidirem per anar millor, doncs apliquem més democràcia i deixem que decideixi la majoria, si el sistema serà més de dretes o d'esquerres o el que sigui. Aquesta més democràcia és precisament el que ens estan negant. I això també seria un argument en si mateix. Ens estan negant la democràcia. Doncs, bàsicament, a mi se m'ocorren aquestes tres i podríem continuar així, no? Jo, des del meu punt de vista, jo crec que... Sí.
deia que per mi la primera qüestió és que la injecció de diners que suposa que deixi d'haver-hi la sagnia que hi ha, doncs això és un dineral. I després ja decidiran els polítics a on t'ho dediquen, si a infraestructures o a pensions o a no sé on, però això és un dineral. És a dir, si es talla el dèficit i s'atenen les necessitats d'aquest país i la riquesa que generem es queda en el país, això és un dineral. I, per tant, podem aspirar, també els empresaris, a que una part d'aquests diners vagin a infraestructures i a altres de recerca i altres temes d'aquest ordre. Després, home, que tinguem un estat que entengui bé el paper de l'empresa i la transcendència de l'empresa, jo crec que és un bon al·licient. També penso que si tinguéssim un estat propi hi hauria una explosió d'iniciatives en tots els camps i també en l'empresarial. Després, jo crec que també una qüestió que algun company ha plantejat més bé que jo, segur. Diguem-ne, es tracta de fer un esforç ara perquè les generacions dels nostres fills visquin millor. I toca, de vegades toca. Hem de fer un esforç, passar un temps d'una certa incertesa, però la recompensa és pensar que els nostres fills, les generacions futures d'aquest país, viuran en un estat lliure i que es podran governar ells mateixos. I l'última cosa que volia és que poques generacions tenen l'oportunitat de contribuir a la creació d'un estat propi i que quan tens l'oportunitat, empresari o no, val la pena que empenyis el que puguis. Bé, senyors i senyors, és amb una desviació d'uns 12-13 minuts en relació al que teníem previst, doncs aquesta sessió arriba al seu final. Hem començat puntual i doncs, acabarem no tan puntual, però raonablement bé. Jo voldria agrair als dos empresaris que ens hem tingut el privilegi de tenir aquí, el to que han utilitzat en primer lloc, que com que som gent raonable tots plegats, segurament que no podia ser d'altra manera, però és bo subratllar-ho quan aquest to hi és. A més, en un tema que de vegades pots deixar-te endur per una mica per la passió. Doncs no, aquí hi ha hagut el 100%, crec jo, raonabilitat i raonaments. I això s'agraeix en un tema que pot ser propici a que hi hagi una mica de rauxa. Moltes coincidències i una sorpresa, jo crec que molt destacable, també un fet molt destacable, que els dos empresaris, per bé que treballen a l'empresa, estan pensant, ens han donat molts elements al voltant del model de país, al voltant de com el voldrien. I això, diguem que ressalta el seu compromís amb la societat més enllà que les seves empreses són negocis i tenen la seva vida. Jo crec que això és molt destacable. Bé, en qualsevol cas, aquest acte, doncs, a través de les seves intervencions, a través de les múltiples preguntes, que em sembla que han quedat totes respostes i raonades, totes elles, doncs jo volia agrair, a part de vostès per la seva assistència i l'esforç de fer aquestes preguntes, sobretot als dos ponents que hagin tingut la generositat i la claredat d'idees que ens han exposat sobre un tema tan transcendent. O sigui que bona nit i moltes gràcies.